El dissabte 4 de juny tens una cita amb un nou espai que et sorprendrà. Vine a la festa del Parc del Secà i descobreix nous itineraris per caminar, visites espectaculars, participa en activitats familiars i gaudeix de la posta de sol mentre escoltes el concert de gossos en un entorn impressionant. El Parc del Secà obre les seves portes i volem que ens hi acompanyis. Totes les activitats són gratuïtes, així que no t'ho pots perdre. Informa't a consorcidelbages.cat.